Avui som a Granollers, som a Reconvert, som amb la Núria Nia, que és artista visual. I Núria, quina relació tens amb aquest espai? Doncs en aquest espai m'han passat moltes coses a la vida, en realitat. Abans d'aquesta exposició que segurament veurem ara, del Panoràmic, també hi he treballat a BOTV i també he treballat en altres tallers per la fàbrica. Doncs de seguida et coneixerem a tu, aquesta exposició que tenim aquí al costat i la teva vinculació amb aquest espai. Serà aquí a l'Info Vallès. Núria, ho comentaves ara al saludar-nos. Hi ha aquesta exposició que està emmarcada amb el Panoràmic de 2023, que s'acaba just aquest diumenge, per tant, qui no hagi vingut, que s'espavili a venir. Què és això que tenim aquí al costat? Doncs és una exposició que he preparat pel Panoràmic, per una secció que es diu Panoràmic File, que el que fa és treballar amb arxius, connecten artistes amb arxius. Jo he treballat amb l'Arxiu Municipal de Granollers i he triat 4 fotografies del fons Fotobosc dels anys 30 i el que he fet són com 3 peces diferents que estan repartides per aquí la fàbrica i tota l'exposició es diu Estadi de Fluidesa. Doncs de seguida coneixerem aquest estadi de fluïdesa perquè anirem passejant per aquí, però ara aquí ja veiem dues fotos que aquestes són les originals del fons Bosc. Sí, correcte. Hi ha dues al principi i dues al final, que són les fotografies originals, que l'únic que he fet ha estat com redimensionar-les perquè poguessin tenir prou qualitat per poder-les penjar una mica més gran del format que tenen originalment. En canvi, aquí al costat ja veiem que aquí s'hi ha treballat, alguna cosa ha passat en aquestes fotos. Sí, correcte. Del procés original de l'estudi Bosc fins al meu procés, hi ha uns mitjans tècnics que abans no hi eren, no? Que això és la cosa curiosa, que potser als anys 30, bueno, potser no, segur, no hi havien aquests recursos per exemple, ampliar aquestes fotografies, coloritzar aquestes fotografies mitjançant prediccions d'intel·ligència artificial i finalment animar aquestes fotografies i el que faig com reestudiar aquestes fotos originals i passar-les pel filtre a l'actualitat per veure què es pot fer amb elles, no? Es poden fer moltes més coses, però jo m'he decantat per animar-les amb expressions. Què signifiquen cada una d'aquestes expressions? Perquè aquí hi ha una reflexió que vas desenvolupant al llarg d'aquesta obra. Em vaig adonar que era incapaç, era impossible, a través d'una fotografia, saber aquesta gent com pensava i quin tipus d'emocions i cares podien desenvolupar, no? Perquè, a més, el rictus d'abans de posar-se en una fotografia era molt estàndard. Molt seriós, no? Era una cosa com molt... Sí. No és com ara, que el gest ha anat evolucionant i ara ja ensenyem les dents, fins i tot ens posem per selfies ja d'una manera totalment diferent. I aquell posat com transcendental d'aquesta és potser l'única foto que em faig a la meva joventut, no? Era com un posat molt concret. I a partir d'aquesta idea vaig començar a pensar si hi havia algun tipus d'expressió que ens donés una informació directa del nostre cervell. I aquí, bueno, entro a estudiar una mica la psicologia i topo amb el que són les microexpressions, que són una expressió que dura entre un segon i dos, és molt ràpida, és inconscient, és universal i són molt difícils com de desxifrar, tot i que les desxifrem d'una altra persona d'una manera inconscient, no? Perquè jo puc pensar, ai, crec que m'estàs mentint, no? O alguna sensació que no t'està concordant amb el que veus. Però les microexpressions no les podem veure si no les gravem en vídeo, les parem, les posem a càmera lenta, no? I com que m'agraden molt les tecnologies, pensava que una expressió que necessiti d'un mitjà tècnic per ser estudiada ja mereixia com parar-me una mica més a veure-la en detall, no? I em va començar a agradar el tema i aquí va ser quan vaig voler combinar les meves pròpies expressions, que són la reproducció de microexpressions, en aquestes 4 persones dels anys 30, no? Perquè, bueno, penso que com que és l'únic reflex que ve des de la teva pròpia psique, no? Que dius, quan sento fàstic, poso aquesta cara. I clarament és una emoció que jo estic sentint. Doncs, bueno, tenia ganes d'experimentar i veure si em parlaven una mica més aquestes persones, no? I veure què passava amb aquesta nova
representació de les seves cares, que òbviament no sé com somreien i no sé com es posaven tristes, no? Al final és la meva expressió, però és un estadi de fluïdesa de que podria ser que fossin així. Ara et demano que ens teletransportem i anem a una altra banda de la fàbrica on hi ha una continuació d'aquesta mostra. Perfecte. Ara aquí ens trobem ja només amb intel·ligència artificial. No ben bé. Això... Què tenim aquí? No ben bé. L'altra part eren animacions fetes com sabent on estava la meva galta i on estava la seva, reproduïen com l'emoció que jo feia, no? Més aviat, però sí que hi ha processos d'intel·ligència artificial per el tema del color, de poder esbrinar a través de grisos quin color podia ser, etc. I després el que hi ha aquí són, en comptes d'animar cares digitals, que això són avatars digitals, he agafat el programa del Second Life, que és com una plataforma de relacions digitals de persones que volen anar a viure en un entorn digital una estona i parlen allà i fan el que vulguin. Per mi és com un dels precursors del metavers i per això m'interessa com tornar-hi i seguir sempre veient com evoluciona el propi Second Life, que ja és força antic, de fet. I el que he fet ha estat no animar aquests personatges, sinó triar quatre personatges també molt mítics del Second Life, com dels inicis, i després triar les microexpressions, no?, dintre de la pròpia plataforma. És a dir, dintre de la plataforma fer-los i fer les mateixes expressions que allà. Clar, entre una i l'altra és on obtenim aquest estadi de fluïdesa. Perquè jo el que m'adono al fer tot això, que al principi era una recerca, però després vaig dir, crec que sí que és l'exposició ja, el que m'adono és que ni amb aquestes imatges d'avatars, quan jo estic fent servir un avatar en una plataforma, ni animant les fotografies antigues, encara no hi ha una tecnologia que vagi directament com a fer la microexpressió aquella que dura entre un i dos segons. I com continua aquesta exposició? Clar, com que són dues coses força allunyades, tot i que tenen les expressions totes, però podries pensar que són coses d'un altre artista i d'una altra exposició totalment diferent, després hi ha una tercera pota d'aquest desplegament, que és una videoinstal·lació, que consta de dues pantalles. Ara de seguida veurem, perquè ho tenim aquí al darrere. A mi m'agradaria saber què t'interessa de les imatges, perquè tens una biografia molt divertida a la teva web, que hi ha una frase que dius... M'he apuntat dues definicions teves. La que tens a Twitter, que dius, penso en òrbites, educació, gènere i art digital, que això sí que són més interessos, però, a veure si ho trobo, les imatges em porten de cap. Poses. Penses en que imatges, bona. No? Que bona haver-ho trobat, perquè és una frase que vaig escriure fa un munt de temps i està només en un lloc super reservat, oi? De quan poses hola, si algú clica l'hola surt això, però està com super amagat. I les imatges em porten de cap perquè sóc una boja de les imatges a tots els nivells. Em fan pensar les imatges i de vegades no em fan pensar bé, no té per què ser com que m'agradin, sinó que de vegades de tantes imatges que produïm també em saturen o penso que estem fent massa, no? Per això treballar amb arxiu també m'agrada molt. I em porten de cap perquè sempre m'obren com a processos de pensament que no esperava, no? I bueno, cada imatge té com una ruta en què podem transformar-la o pensar-la diferent o... Et porten a la reflexió i alhora es converteixen en eines de comunicació, no? Què expliques amb els teus treballs o què és el que t'interessa traslladar? No sé si tinc prou recorregut com per fer-me una autorretrospectiva, però així a nivell personal, com a persona una mica friqui d'aquestes imatges i de tot allò digital, crec que el que m'interessa són com les possibilitats de cada cosa que establim com a gènere, no? Potser, i quan traspassen d'una cosa a l'altra. És a dir, com el cinema pot devenir també un producte més videoartístic si el barregem d'una altra manera i com una veu en off narrada per un robot es converteix en una cosa emocional i com, no?
com podem traspassar límits amb aquestes noves tecnologies, que ja no són tan noves, però sempre intentant trobar com un nou gir o una nova perspectiva. O, tot el que és memòria digital també m'interessa molt, com cap on va, si es perd, si la trobem en diferents formats i la podem reproduir de formes més creatives, o tot el que suposa, no?, a nivell de sostenibilitat també, tot el tema de les imatges, dels servidors que les acumulen, de... Bueno, tinc treball sobre aquest tipus de coses, també sobre el propi cos, no?, com a avatar. Estic fent també un doctorat que va sobre tot això, no?, sobre la representació digital, i aquí entra tant cos com espais. I bueno, vaig estudiant tot això i mentrestant vaig fent peces que em fan pensar una mica més enllà. Ho apuntaves al principi de tot, també, la teva relació amb aquesta televisió, amb BioTV. Tu has estat realitzadora del programa Territori Contemporani, que té moltíssims premis, ara tampoc els revisarem, però és una experiència més, no?, també, sí. Aquesta de reivindicar l'art més enllà de les capitals, no?, aquest art de comarques. Sí, i tant. Clar, això, a més, personalment, per mi va ser un luxe, no?, perquè m'apropava a altres artistes d'una manera molt propera, i també la forma de pensar, no?, de l'Albert i del Frederic, que pensaven el contingut i dirigint el programa, ja estava molt encarada a donar una accessibilitat sobre les arts, no?, i a poder acostar molt un discurs que potser és molt conceptual a una cosa directa, fresca, no?, i atractiva. I clar, també com a equip ho gaudies, no?, això de poder tenir una càpsula d'un dia que vas a rodar allà, que coneixes algú, que veus el seu taller, no?, era increïble. Bueno, va ser una experiència al·lucinant, la veritat, xula. En recordem dues més, que una és el mur que es va pintar aquí a l'Escola Ferrer i Guàrdia. Ho saps tot. Soc molt xafardera. Molt bé, periodista. Que també se'm va generar un documental. Imagina una paret. Això, imagina una paret. Sí, és aquest. L'art i l'educació continuen com a la meva vida. No sé si va ser... Bueno, no, ja tenia com art i educació abans, però va ser un punt important. Ho vaig fer amb l'Albert Jordana i bueno, va ser un superrepte, no?, perquè traslladar tot un procés molt dilatat en el temps en un documental de 53 minuts, que crec que dura, va ser un repte a nivell narratiu brutal. Doncs et diré un altre nom, a veure què et desperta, que també va ser... Bueno, també el vam veure aquí, que era Aigua Ferma, que va guanyar el BISPAR de l'Associació Cultural, que no sé si és de les primeres coses públiques fetes aquí. Està superben informada i ara mateix jo ja no connectava. Ja no em recordava. Mira, crec que aquesta és la meva primera trepitjada a Rocaumbert, així més laboral. Molt bé. Ara estic sorpresa. Sí, de fet, vaig presentar-me aquesta beca de l'AC Granollers i de Granollers Audiovisual, BOTV, etc. Bueno, com allò que et presentes a algú però saps que no t'ho donaran, no? I era algo molt personal meu que volia fer d'alguna manera i que, òbviament, doncs no tenia tan pocs recursos, però ho hagués fet pitjor, no? Però ho hagués fet. I era sobre la meva àvia. En aquell moment era molt gran ja, tenia 80 i alguna cosa, i li costava molt moure's, però m'atreia molt la idea de la Inserso, d'anar a balnearis, que ella anava al balneari de Caldes cada any amb la Inserso, no? I després d'una pausa per salut no havia pogut anar i tornava, i per mi era molt guai seguir-la. La meva àvia encara és viva, té 97 anys, i aquell record, bueno, que em permetessin rodar allò va ser increïble, però a més en el record personal de fer un documental amb la meva àvia, allà 10 dies amb ella en una habitació balneari, amb tot de gent de 80 anys, va ser, imagina't, no? Això sí que em deu haver deixat aquí un bon rastre. Has vist que també hem fet feina d'arxiu aquí, a la mateixa que has fet tu amb aquesta exposició. Sí, ara sí que aquí veiem, ja tenim davant aquesta part final de l'estadi de la fluidesa que ens explicaves amb aquests vídeos. Amb què et trobem ara, Núria? Amb què estàs centrada? Ara mateix, a nivell laboral.
Bueno, sempre tinc molts projectes oberts. La veritat és que no paro mai de fer projectes. I clar, hi ha un projecte que porto 2 anys potser fent amb la Clara Laguillo, que és una investigació sobre el temps digital. Llavors produiré nova obra i... Sí, sí, no ens toc. Molt bé, doncs et anirem seguint. Gràcies per haver-nos explicat una mica la teva producció a través d'aquesta exposició que tenim aquí a Reconvert, on ara mateix és un moment de voràgina. Sí, està bé, que hi passi. Tanquem l'entrevista, com fem sempre, que és... Ah, que guai. Fent una... Una imatge digital. Una imatge digital.